Dius que tu no coneixies s'ha acabat. No el coneixia. És que tampoc sabies que fa 4 anys que s'ha acabat la República Catalana, suposa. A vosaltres el que es fot de veritat, el que us fot de veritat, però la veritat és que aquesta carpa ha aguantat més que la República Catalana, va durar 8 segons. Anem a explicar una miqueta l'evolució de lo que és la política a Catalunya. L'evolució és avi, franquista i alcalde. Després passem al corrupte convergent, algun por ahí, que hi ha, i després acabem, evident, amb els de RAN i la CUP, que són els malcriats. Per què mires a càmera? Perquè vinc a un programa de televisió i tinc que mirar la càmera. No, no ens mirem entre nosaltres. Doncs mira tu, cap problema. no. Però escolta, ja no sabia que a Catalunya també he de mirar la mateixa direcció que tothom. No. Vinga, mira cap aquí, que si no te desvies del rebaño. El que ets, com molts que hi ha allà, són persones que esteu subvencionades i que utilitzeu la llengua catalana, la cultura catalana i la política catalana per guanyar diners amb això. No, clar, teniu una policia nacional, teniu una Guàrdia Civil que es treballa només per detenir... I de la premsa què en pensa, de la premsa d'avui dia? Tot val. Tot val.